En aquest altre exemple, es tracta de comprovar si x igual a 3 és solució de l'equació. Per fer això, com ja sabeu, he de canviar totes les x que aquí apareixen per al número 3 i fer l'operació, i si dona igual, és que l'equació està ben feta, o la solució és correcta. Canvio 9, parèntesi 5, multiplicat per 3, menys 6, més 6 per 3. És igual a 7 per 3 menys 274. Faig el parèntesi. 5 per 3 són 15. Menys 6 són 9. I 6 per 3 són 18. Bé, això ho podríeu fer amb una calculadora i acabaríeu de seguida. Jo ho estic fent a mà perquè veieu que evidentment dona. Llavors 9 per 9 són 81 i 81 més 18 són 99. Llavors, si a l'altra banda em dona 99, això ho podeu ficar amb un interrogant, perquè no sabem si dona igual. Si a l'altra banda donés 99, sí que la solució x igual a 3 seria correcta. Anem a comprovar-ho. 7 per 3 és 21. Menys 274, això són menys 253. I això, clarament, no és el mateix que 99. Per tant, alguna cosa està fallant aquí. La cosa que està fallant és la solució. Per tant, x igual a 3 no és solució de l'equació. Ho podríeu comprovar tocant aquí, us ensenya el mateix fet pas per pas i et diu que no és solució. Fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.